amunt els cors, amunt els estandards i crideu amb mi. Visca València! I visca les Falles! Estem presenciant un acte que s'esdevé a la ciutat de València l'últim diumenge de febrer. És la Crida. Una dona convoca tot un poble a celebrar i a viure una de les festes més peculiars, multitudinàries i participatives d'Occident. És la culminació d'un any de treball. Comencen les Falles de València. Hi ha cròniques medievals on conten que alguns xiquets llançaven fustes al foc quan el dia començava a fer-se més llarg. També es parla de dracs que des de dalt de les fogueres oferien el seu foc protector perquè les collites donaren el seu fruit. Fa uns 200 anys, els veïns de la ciutat llançaven el material que ja no servia i el cremaven. Però la base de les Falles valencianes, tal com les coneixem actualment, té més de 150 anys, quan alguns carrers de València es trobaven envaïts per estranys monuments fets de fusta, roba i cera. Una festa popular que s'ha escampat a través de més de 700 falles per molts pobles de part de la geografia valenciana i fins i tot de més enllà. Com els antics grecs, els valencians porten la festa de les Falles allà on van. La festa de les Falles és com un sistema planetari amb un nucli solar. El monument faller, la Falla. La Falla és un monument artístic i efímer que ha costat un any de fer. Es plantarà ritualment el 15 de març. És el moment màgic de la plantà o ensamblatge de la falla. La falla té una estructura interna de fusta que va recobrint-se de cartó, teles o de nous materials. A poc endevinem el caràcter festiu, satíric i crític del monument gràcies a les històries que conten els ninots. El ninot és l'element nuclear de la falla, amb identitat i història pròpia. Les falles s'integren en l'entramat urbà i transformen la ciutat en un organisme viu i de participació ciutadana. Això es demostra cada any quan la societat vota democràticament l'indult del millor ninot de l'any. Aquella figura se salvarà del foc i formarà part del Museu del Ninot. És un espai on es respira el respecte pel passat i la tradició. L'apertura de les falles a l'espai públic urbà permet la participació dels ciutadans i els visitants d'arreu. Això projecta al món l'espai cultural de les falles. La difusió de l'espai cultural festívol, més enllà del monument, permet la sostenibilitat de béns immaterials autòctons arrelats als costums valencians. Al voltant de la falla orbita el casal. És una àgora de cohesió social sense diferència d'edat, sexe o procedència. Els ciutadans es vertebren a través dels casals, l'autèntic laboratori de la festa, on s'hi treballa 12 mesos a l'any. Als casals es creen equips. Són les comissions de falla, les encarregades de coordinar les activitats culturals, socials i solidàries. Perquè la festa també té una banda sonora original. La música tradicional valenciana acompanya ritualment gran part dels actes. La festa de les falles ajuda a conservar el tabal i la dolçaina com a instruments genuïns i peculiars. Però si hi ha una banda sonora coral, hem de buscar-la en les bandes de música que acompanyen els grups fallers i mantenen vives partitures associades a la festa. I per les venes de les falles també corre la pólvora. Amb manifestacions autòctones en forma de mascletaes o de trons de Bach. Els professionals pirotècnics són una barreja entre alquimistes i científics que experimenten la màgia del foc i del soroll.
doten a la festa d'uns sons que fan bategar el cor d'una manera sorprenent. Molts dies, València és un núvol de pólvora on l'olor transporta el visitant molt lluny del món. Un planeta molt important que orbita als voltants de la falla és la cultura escrita que es genera a la festa. Allí mateix, al peu dels ninots, el ciutadà pot llegir en la llengua dels valencians uns versos satírics que fan crítica oberta sobre temes d'actualitat. El monument porta associat un llibret, on es comenta i es descriu de què tracta aquell any la falla d'una manera desenfadada i sorneguera. Un dels signes identitaris d'una cultura és la seva llengua, i les falles van preservar la llengua dels valencians en moments en què fins i tot estava prohibida. Actualment, molts erudits i investigadors treballen des de diversos camps del saber sobre la importància de la festa. Al voltant de la falla roden els satèl·lits de l'artesania, artesans autòctons que creen productes únics al món. Un dels col·lectius més importants són els artistes fallers, meitat arquitectes, meitat pintors, escultors, enginyers, decoradors. A poc són ells els que fan sorgir el monument. Són artistes que transmeten oralment els coneixements a les altres generacions per aconseguir una bona falla. En l'any 2011, el procés de construcció de les falles s'inclogué en els plans d'estudis de formació professional. Els fallers i les falleres estimulen activitats tradicionals que han passat de pares a fills. Molts vestits que llueixen els protagonistes de la festa estan fets amb telers de més de 300 anys. Cada vestit és diferent i manté viva una tradició centenària. Molts monyos i pintes que formen part de l'estètica fallera són herència entre generacions i producte de la investigació rigorosa de molts especialistes. El mateix passa amb els ventallers, orfebres, lutiers o ciselladors. Són professions associades directament amb les falles. Sense elles, moltes desapareixerien. Les institucions han cuidat la festa de les falles i han ajudat a dignificar-la en moments difícils. Han apostat des de sempre per la conservació i la continuïtat d'una de les festes més exuberants que hi ha ara mateix. La modernització de la festa, l'adaptació als nous temps, és ara mateix un dels objectius més importants de totes les institucions perquè les falles de València continuen cada any amb la seva personalitat, però sense renunciar als nous reptes tecnològics. El 19 de març és quan es cremen tots els monuments fallers. La roda del temps ha girat 365 dies una vegada més. La falla reivindica el barri com un element de cohesió humà i sostenible, multicultural, intergeneracional i integrador. Aquella nit, moltes poblacions de València són una gran foguera, un foc purificador que tot ho neteja i fa que tot comence de nou. Com l'au fènix, de les cendres d'aquelles falles tornarà a sorgir el geni i l'energia per a construir les de l'any següent.